Un dia més aquí, preparats amb contingut per oferir-los una nova edició del nostre magazín al Plaça Major, aquí a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Ja fa dies que ho anunciem, però amb l'arribada de l'estiu i sobretot ara, després d'aquesta segona quinzena de juliol, són moltes les poblacions i ciutats que ja estan de festa major o comencen la seva festa major. Nosaltres intentem portar-les totes aquí perquè vostès puguin escollir on passar el cap de setmana, on anar cada dia, perquè veuen que hi ha moltes activitats. Avui, concretament, els parlarem de les festes majors de Sant Carles de la Ràpita, que tot just començaran demà, i també els parlarem de les festes majors de Tivissa. Aquests són els dos temes principals del dia d'avui al nostre magazín. També molta atenció perquè avui obre les portes la Festa del Renaixement i, per tant, també farem un seguiment molt, molt important des d'aquí, des de la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Però anem a començar. Anem amb aquest dijous, dia 19 de juliol, i situem-nos perquè, com sempre, hem trobat un dia internacional. Una miqueta curiós. Avui és el Dia Internacional dels Amics amb Dret. És a dir, la iniciativa Dia Internacional dels Amics en Dret, que se la va inventar una agència de publicitat. I ser amics en dret, doncs, sabeu que s'ha tornat tan comú o ha estat tan de moda que fins i tot té la seva definició a la Wikipedia. Doncs ja ho sabeu tots aquells que en teniu algun, o potser no sou tan moderns, que sapiguéssiu això, que avui se celebra aquest Dia Internacional dels Amics o Amigues, en aquest cas, en Dret. Ara sí, comencem i entrem en matèria. Encetem el Plaça Major. Serà demà divendres quan ja sí, ja començarà aquestes festes majors de Sant Carles de la Ràpita, que s'allargaran fins al proper diumenge, dia 29 de juliol, amb diferents actes, activitats pensats per a tot el públic. Anem a parlar-ne i anem a descobrir tot el que hi ha preparat amb el regidor de festes de la Ràpita, Enric Vidal. Benvingut al Plaça Major. I també teníem amb nosaltres a la reina de festes, Rocío Roland, també benvinguda. I també felicitar-te, no, Rocío, perquè se suposa que tu ets la representació de la bellesa a la Ràpita. Sí. Com estàs? Bé? Preparada per a festes? Molt bé, sí, nerviosa. Enrique, parlem d'aquestes festes, perquè com aquell qui diu d'any en any, i sí, ja ha passat un any i ja tornem a estar aquí. I ara han passat tres, de quan estem. Déu-n'hi-do. Ja s'acaba això. Com se preparen aquestes festes? No, per les festes, doncs, com tots els anys, amb molta il·lusió, intentant incrementar algun acte nou, i el de més, doncs, bueno, les terres nostres ja ho sabeu, el pal de paller són els bous i el ball, i llavors incrementar, doncs, algun acte més. Molt bé, perquè, clar, el que diem al principi, no? Sempre heu de tenir en compte que les festes han de ser per a tot tipus de públics i llavors no heu de pensar per a totes les edats. És el que estem intentant fer, com ara, doncs, què et diré, doncs, l'autobogant, llavors, doncs, el que és l'humor amarillo, que és una espècie d'inxables també en cama, vull dir, concursos de paelles, vull dir, una miqueta de tot, ficar una miqueta de tot perquè la gent pugui agafar i triar, si no volen els bous, que pugui anar a un altre lloc. Molt bé. El dissabte passat ja a l'amfiteatre vau fer la proclamació, com si diguéssim, en este cas, el traspàs, no? Sí, vam fer el traspàs del que és de les reines, de la corona, i llavors ja es van ficar-se a les bandes, a les dames i a les pubilletes. Molt bé, és un acte. És un acte que fem en antelació. I llavors ja este dissabte l'únic que fem és que ja fem el pregó de festes, diguem-li, està el pregoner i llavors la reina, diguem-li, el dissabte passat el qui fa discurs és la reina sortint. I ara este dissabte qui farà el discurs i li tocarà a Rocío. Rocío, tens preparat el discurs? No direm que molt xarrigues aquí, però el tens més o menys preparat? Sí, està tot ja preparat. Bueno, explica'm-nos una mica, perquè a vosaltres l'elecció o el sorteig entre és a principis del mes de juny. Explica'm-nos una mica com anar, perquè tu realment de qui ets pubilla o de què ets dama? De l'agrupació sardanista, i l'elecció érem 53 dames, i era inesperat que pogués tocar alguna així, i no res. Quan vaig obrir el paper, el primer que vaig sentir van ser molts de nervis i molta felicitat de poder representar el meu poble. Home, i tant, eh? Això de dir sí que hi havia, però hi havia possibilitats, vull dir, allà estava i te podia tocar, has estat afortunada en este cas. Com trobes que estiran aquestes festes? Doncs millor que les de mai, però molt bé, molt contenta.
Me te tocarà, eh? No sé si dormiràs molt, te tocarà anar per totes aquestes, però el vestit lo tenim preparat? Sí. Sí? És bonic? Sí. I tant. Segur, no? Perquè totes, a totes les queden bé i segurament que sortiran guapíssimes. Sí. Enric, anem a desglossar una mica. Va, anem a parlar de bous, com tu dies, perquè de bous ne tenim de tots els tipus, de totes les modalitats. De bous, sí, pues, són tots els dies. Llavors tenim, fem el bou Serril, que l'organitza la penya Serril de la Ràpita. Llavors tenim una altra entitat que és la dels enfundats, que fem vaquetes de matí a les 9 enfundades. Enfundades? Enfundades, sí. Què vol dir això? Enfundades vol dir que porten els cuernos, els porten tapats. Vale. Que si els agafen no hi ha problema. Vale. I després també tenim l'altra entitat que fa dos dies fa un concurs de ganaderies un dia i llavors una tarda fa una tarda normal de vaques, que és la penya de la tradició. Són les tres penyes que són les taurines, diguem-ne. I llavors, pues, com tots els anys, hi ha ganader que repeteix, n'hi ha algun de nou, i així la comissió de bous és la que tria i ho organitza tot ells. Home, suposo que depenent de l'any anterior, com han anat, com han funcionat... Exacte. No? N'hi ha un ja que, sense este, l'any que ve li toca. Depèn de com queda. I llavors pues, també en descartes. Clar. És l'únic que fem. I llavors també diem que heu allargat un dia més, perquè com aquí sí. Diu, les festes haurien d'acabar el dissabte. Sí, és que s'acaben els focs, però llavors com està la penya de tradició, que organitzen dos dies, lo volen fer sempre en diumenge. Així allarguen un dia més de bous. A part dels bous totes les tardes, hi ha alguna activitat taurina? També hi ha ball? Sí, de ball, que aquest any... Bueno, demà a la nit es començarem ja en divendres, que mos vindrà... el tribut d'U2, vindran obeses i llavors hi haurà DJs. I després ja cada nit pues, hi ha un molt ben grup. La primera nit trobo que és Cimarrón, l'altra és l'Europa, llavors així de memòria ve la tribu, que actua noi del poble, tanca l'orquestra de l'any passat, ens va agradar molt la Miami Show l'últim dia també, i llavors ara les altres, la Vendetta, apareix que és, també bé, i llavors... Home, Déu-n'hi-do. No em volem posar en un compromís, sí, Enric, sí, perquè a veure, són un munt de dies de festa i en un munt de noms diferents. Sí, a banda d'això, doncs, també són moltes les entitats i... Sobretot, és que les festes el que tenim és això, que les munten les entitats del poble i cada una fa el seu acte. Vull dir, hi ha qui organitza el concurs de paelles, hi ha qui fa el bou estofat, les altres fan la musclada... Cada entitat fa una cosa. L'altra fa el berenar a la torreta, en Pantomata, i llavors pues, cada una, ja et dic, organitza un acte durant la setmana de festes, organitza algun acte. Així suposo que des de la regidoria de festes no programeu el bàsic i llavors us reuniu en ells? Ens reunim, ja veuré quin dia ho podem fer i ens reunim a totes, saps? I llavors ja ordenem, pues, jo puc fer un dissabte, jo puc fer en divendres, jo puc fer en dilluns, i llavors el que fem la comissió és organitzar, sobre el que vos han dit ell, organitzem-lo. El que és el programa. Rocío, quins són els actes que més t'agraden de la festa major? Els més importants, lo de la presentació, lo pregó el dissabte i bueno, les nits del ball i una en concret que és el dia 25 que fan lo de Albert González, que és un concert. Aquí cadascú té. Sí. Suposo que les havies viscut també, no? Quan veies les altres pubilles, què pensaves els altres anys? O veies les dames, què pensaves? O veies a la reina de festes? I pues, que tenia ganes de que arribés el meu any. Molt bé, també hem de dir que com sou tanta colla, no? Perquè sí. Ne sou 50... 53 de, només de dames, eh? Sí. Perquè... I 28 pubilletes. I 28 de pubilletes. I suposo que aquests dies també feu molta germanor i molt... I sí, ens ajuntem més de lo normal, ja que som un poble, pues, ara... Home, suposo que serveix també per a conèixer gent, claro. O fer amistats, no? En totes. Seran uns dies bonics. Enric, altres coses que no mos podem perdre, va, que la gent de la Ràpita teniu... A veure, que no mos podem perdre, ja t'he dit, és... Sobretot en menjar, el que no pots perdre el concurs de paelles, que cada any és el que tenim més... mos ve més gent, el dia del bou estofat, llavors, altres coses que ens podem perdre, doncs, el que t'he dit, el que és el tobogan,
lo de Humor Amarillo. Home, això prometa-me, no? Perquè això del... Lo top picnic. Ah, bueno, que abans he parlat. Sí. Explica'm-nos això del top picnic. Això del top picnic, que és que ho organitza l'associació Top Ranking, i llavors el que fan és fer un picnic al césped, vull dir, al costat del Castelcap, allí agafen i ja fan el picnic, vull dir, tocant la gespa, i llavors aixequem música, se va bevent cervesa, i bueno, passar... Okay. És familiar, pot anar tota la família allí i fer un pícnic tocant el césped. Cadascú s'ha de portar el menjar, sí. Bé, no hi ha problema. El pícnic sí el tenen que portar. I allí l'ambientació sí que està. Allí està la cervesa. Bueno, ja. I hi ha musiqueta per a poder anar fent. Hi ha música per a poder ambientar. També parlàvem que un dels actes multitudinaris que ve molta gent del voltant, a part dels visitants i la gent de la Ràpita, és la nit dels focs, quan s'acaba. Sí. La nit dels focs és jo trobo que és l'atractiu que té de fer-los a la vora de la platja, que és quan allò somos, allí sí que, però moltíssima gent. Els focs, llavors, quan surten de la mar, fa molt bonic, vull dir, queda molt, molt bé, molt bé. La pirotècnia Tomàs s'espavila bastant. Home, això, li poseu, suposo que li pugeu una miqueta més la llista i pensa que l'any que ve es queda per al pròxim encara. Sempre buscant més. Home, diem que hi ha molts de restaurants que ja tindran les terrasses plenes tenir, però suposo que també és una nit que la gent se porta el menjar i s'estira allí a la platja, no? Cadascú se busca... El que és a la platja no, perquè, a veure, per seguretat, a la platja s'entenen que anar molt a lluny, s'entenen que anar a 200 metres, una cosa així és, el que és. Però a partir d'allí sí, ja poden anar... Ja hi ha xeringuitos que estan oberts i ja poden estar, vull dir. I llavors, doncs, els dos restaurants que més toquen allí, el que és lo Juanito i el Miami, doncs, aquesta gent, o el Varadero, que també està a prop, doncs sí, allí hi ha gent que dic jo trobo que d'un any per l'altre ja s'encomanen les taules. Ja se les reserven per poder estar a primera fila i gaudir, perquè a més així a la nit, a la voreta de la platja, sempre fa bon estar. El Juanito, que està dins a l'aigua, diguem-li, llavors, doncs, és l'atractiu que té. Són unes festes populars, és a dir, són unes festes que intenteu que arribin a tothom en preus populars o gratuïts, sí. O per aquestes coses també? És tot gratuït, llevat que per més que res per organització, el que vam tindre que arribar al final va ser que el que era l'assumpte dels menjars, fer pagar un euro, depèn del menjar que és, un euro o dos, i anar a buscar tiquets, perquè si no és per organitzar una mica, perquè si no és... Allò era un disloque. Però llavors la... I ara d'aquesta manera ja ho organitzes, ja saps que quan s'han acabat els tiquets s'ha acabat i punt. Ja està. I les revetlles, la gent pot entrar... Sí, perquè nosaltres el que fem al ball ho fem a la plaça d'Octubre, que està tocant... El pavelló Firal. El pavelló Firal i a la vora de la mar. Que és... Que és on te corre l'airet. És on està la gent que està passejant i tot això. I la gent de la Ràpita, la gent que estos dies també són, que a l'estiu se fa rapitencs o fins i tot la gent del voltant, suposo. També comentàvem que els actes se centren molt al cap de setmana, els dos caps de setmana. Sí, els dos caps de setmana estan més apretats que durant la setmana. Perquè el que t'he dit, llavors les entitats col·laboren, llavors ho poden participar millor el que són els caps de setmana que no pas entre setmana. El que passa, hi ha molta gent que treballa, el que sigui, llavors us ho ve sempre millor fer-ho el cap de setmana. Ja ho saben, ja podem visitar la pàgina web de la Ràpita, perquè allí se poden descarregar tot aquest programa d'actes. Nosaltres no hem començat perquè és impossible seguir-ho tot, que ens haguéssim perdut, però que sàpiguen això, que hi ha molts actes pensats per a tota la família, bous, balls, revetlles, menjades i totes aquestes coses que ens agraden, i el dissabte a la nit, això sí, la nit dels focs. Rocío, la gent que ens està veient, a la part més jove, va, que et toca fer tu la invitació perquè vinguin a la Ràpita. Doncs no res, dir que espero que vinguésseu i a veure què tal el discurs i la nit. Molt bé, doncs esperem que et vagi molt bé i que tinguis molta sort, Enric. Convidem a tots els que ens estan veient. Doncs convidar-los a tots a que després siguin a la Ràpita per xalar una miqueta, que ja saben que allà baix se xala bastant, i llavors que tinguéssim sort en el que és el temps i que ens acompanyin les festes i que xaléssim molt. Doncs això esperem. Des d'aquí us ho desitgem, que passéssiu molt bona festa major, que sortigui tot rodó. Rocío, endavant, ànim i coratge. Ja te veurem per la tele, perquè ja sabeu que la tele anirà per les festes i també intentarà cobrir tot això avui, i que vagi molt bé, que passéssiu molt bones festes. Gràcies. Gràcies. I vostès ja ho saben, ja se ho poden apuntar, perquè comencen demà divendres i s'allargaran fins al proper diumenge 29 de juliol, aquestes festes majors de Sant Carles de la Ràpita. Nosaltres continuem, encara ens queda parlar-nos d'alguna festa, però com sempre els dijous tenim un espai musical
que recuperem. S'anomena Estudi 3 i avui la gent que mos interpreten és Damià Olivella. Writings on the wall. There is superstitions. Letters about to fall. Third month of baby. La Batalla de l'Ebre es produeix en una fase bastant avançada del conflicte de la Guerra Civil i es produeix sobretot per motius polítics. La República, com que no té mitjans, sí que desenvolupa doncs, batallons de treballadors que en molt poques hores fan unes fortificacions excel·lents que contribueixen a mitigar l'avenç de l'enemic. La meva mare, que està bé aflixa quan se produeix el pas del riu, i explica que senten el claveteig de botes sobre l'asfalt. Sempre pensem que ho hem estudiat tot de la guerra, de la batalla, de l'Ebre i de moltes altres situacions al voltant d'aquest segle XX i sempre surten coses noves. La guerra els va marcar per sempre més. I va marcar per sempre més tothom que estigués al seu voltant, ja fos la seva esposa, els seus fills, la seva família. En la Quinta Biberon li van fotre fort. Jo ho tenia amb 17 anys, home. Malauradament, no deixa de ser un peó dins d'una partida de la qual no sap realment què s'està jugant. És a dir, és el primer conflicte en el qual ningú està segur. Quin sabem de la Batalla de l'Ebre 80 anys després? Tremolós en vol ser la resposta. I ja els ho havíem avançat. També comencen a partir de demà divendres el que és la Festa Major de Tivissa en honor a Sant Jaume, amb moltes activitats. I és que Tivissa, una vegada comença la Festa Major, doncs ja no parem, perquè després ja parlarem de les nits de la Baranova i moltes altres activitats. De moment, però, anem a centrar-nos en el que toca, que és aquesta Festa Major. Teníem nosaltres a la regidora de festes, Montse Pagès. Montse, benvinguda. Moltes gràcies. Tot a punt, tot preparat? Tot preparat. Sí? Tot preparat i a punt. Dies de molta feina, però una festa. Suposo que aquests dies feu mitja festa i mig està pendent de tot el que passa, no? De tot el que passa, sí, serà correcte. Però bueno, és el que toca i és el que es fa gust, també. Anem a parlar com són aquestes festes d'enguany, perquè jo dic que comencem demà, oficialment és del 21 al 29, tot i que teniu molts actes ja preparats. Sí, bueno, realment comencem, és veritat, el dia 21, el dissabte, que aquest any, a més, tenim una cosa afegida que no teníem prevista per festes. Així fins fa... No ho teníeu previst? Fins fa uns dies no. Doncs pues bueno, va, expliquem-vos perquè, Déu-n'hi-do,
inaugureu l'espai Hiler Cabònia, que mos sí, has d'explicar aquest espai. Sí. I, a més, baixa el president de la Generalitat, el Quim Torra, a inaugurar. A fer la inauguració, sí. Que, bueno, estem molt contents de que mos pugui fer la inauguració. Ja fa molt temps que s'està treballant amb l'espai Hiler Cabònia, que serà un espai, pues, bueno, per explicar una miqueta la cultura, tot el que s'ha anat fent al Castellet Iber de Banyoles, i que on la gent podrà fer visites guiades, properament s'obrirà, encara no estarà obert, i que, bueno, se farà una mica l'explicació perquè la gent entengui una manera com vivia aquella gent. La patera significativa, doncs, que també és el que tenim a la portada, que és la patera que es va trobar, se fa també una mica d'explicació perquè la gent pugui entendre els dibuixos de la manera que vivien aquella gent. Jo crec que és un espai que serà molt visitat. Tenim un Castellet que, la veritat, cada any s'hi fan força troballes, cada any s'hi fan excavacions, i una mica per ajudar a entendre més bé el que és això, el que dèiem, la cultura i la manera que es vivia en aquella època. Home, tant, doncs això serà el dissabte a partir de les 5 de la tarda, que es fa la rebuda, i a les 6 ja la inauguració. Damunt, si lliguem això, també teniu el pregoner de la festa d'enguany, és també un expresident. També, correcte, tenim l'expresident Artur Mas, que també, doncs, bueno, és un privilegi i tot un honor, no?, tot un plaer poder disposar de la seva presència com a pregoner de la Festa Major. Oh. És un bon amic, és una persona que ha fet molt per aquest país, ha fet molt per tothom, i crec que, bueno, pues que quan mos va dir que sí, que estava disposat a vindre, pues, la mar de contents i privilegiats de poder-lo tindre nosaltres. Sí. Això podríem dir que són les dues pinzellades més institucionals, però anem a parlar perquè són moltes les activitats són que moltes teniu. Són moltes les activitats, la veritat és que sí, i sempre, doncs, bueno, és el que diem, no? La festa major és la festa més esperada potser de l'any, perquè és a l'estiu, perquè tothom tenim ganes de fer vacances, de fer festa, de passar-nos-ho bé, de temps també d'estar acompanyats amb familiars, amb amics, de compartir rialles, de compartir, pues, ratos de tota manera, no? I que el que diem sempre, no?, que les festes no només són dits de ball, sinó que s'hi barreja la cultura, s'hi barreja l'esport, activitats de totes les maneres i per totes les edats. Molt bé, perquè, clar, sempre és el que passa, no?, de dir, Montse, s'ha de pensar en tothom. En tothom. En tothom. Que tothom tingui el seu espai. Del més gran al més petit o del més petit al més gran. Si féssim una repassada per dies, vols que féssim una repassada per dies? Més que res, algun dels actes a destacar de cada dia? Això, doncs mira, comencem el dissabte també, després de la inauguració tenim la trobada de gegants, que cada any inviten a d'altres colles geganteres. Aquest any tenim tres colles geganteres, que és la de Vilassar de Dalt, la de Vilafranca del Penedès i el de Montbrió del Camp, que tots són centenaris també, amb els gegants del barri de Vall de Tivissa, que jo crec que també és un dels actes que fan molta festa. I tant, no hi ha festa sense gegants, això sempre. Sense gegants i grallers i sense sardanes, també. I tant, també. Tenim pedalada popular, homenatge als nostres avis, que també, doncs, bueno, és un dia dedicat a ells, que jo sempre dic el mateix, no?, que els nostres avis tota la vida els estem agraïts, cada dia els estem agraïts, però dedicar-los tot un dia només per a ells, jo crec que és... es té que fer, tant, és obligat. Sí o sí s'ha de fer. És obligat. I a part, doncs, bueno, de les nits de ball, de la processó, el dia de Sant Jaume, que també ens acompanyen els gegants. El dia de Sant Jaume és un dia més de devoció, no? També d'honrar el patró, en aquest cas, pel qual se fan les festes. I tant. I estan festes, coses refrescants, festa de l'escuma, ballada de sardanes, com te deia, tindrem també un tobogant, pel que veiem, no?, doncs, coses refrescants. I tant. Quan fa calor, doncs, un tobogant d'estos aquàtics, no?, perquè... Per a refrescar, per a fer passar una mica la calor. I tant. I llavors també veig, bueno, teniu un llibre de festes, que era la portada, que ja la veiem, molt vistós, no?, és molt vistós i que, bueno, com se pot veure, un dels actes també que és significatiu dins de la Festa Major precisament és el correfoc. I també aquí amb les espurnes del correfoc i el campanar de l'església, que és espectacular. Home, llavors també hem de dir, pues, que hi ha dues edicions, eh? Està l'edició de butxaca perquè ningú se pugui perdre res, i si peguem una fullejada al llibre de la Festa Major, perquè també és diferent potser que molts altres, perquè molts dels llibres de festes que veiem són anuncis de publicitats, no?, i els actes, i aquí ho veiem una mica diferent. Explica'm-nos com és el vostre. Ho fem, a veure, és diferent perquè durant tot l'any les entitats que hi ha al municipi ajuden
programen coses, demanen ajuda, vull dir, estem sempre en col·laboració. Llavors, per fer el programa de festes, vam dir, bueno, pues, ja que durant l'any també mos ajuden o ajudem, i és una feina recíproca entre tots, pues el programa de la Festa Major, que més bonic que facin un escrit explicant una miqueta el seu recorregut durant l'any i les coses, i explicant una mica les coses que fan. Llavors, doncs, bueno, hi ha moltes pàgines amb quasi bé totes les entitats del poble, doncs, que hi fan la seva petita aportació. Molt bé, inclús també hi ha un exercici de memòria, no?, que és com una espècie de joc. Sí, això és molt bonic, perquè, bueno, és també que la gent tombi pel poble, no?, quan passi pels carrers i carrerons i vagi descobrint, doncs, buscant lo detall aquest que coneixes Tivissa, doncs, realment és així, no? Per exemple, que hi ha un picaport, hi ha cases molt antigues, i, doncs, bueno, és buscar on està ubicat aquest picaport. Pues bueno, és una mica d'anar descobrint, que per cert, de les activitats d'estiu també, no? N'hi havia una que diu Descobreix Tivissa, que anàveu fent durant els mesos d'estiu, i això és que cadascú pugui situar, doncs, un raconet d'aquestes fotografies i pugui fer un joc. Està molt bé, de dir qui coneix i qui no. A partir d'aquí també tenim el programa d'actes i també hi ha una guia de comerços i serveis, Que també no es pensin que se deixen res a la babalà, sinó que està tot aquí ben explicat. Ben explicat. Montse, podem dir que els actes se concentren més els caps de setmana o no? O a la festa d'estiu, durant tots els dies? Durant tots els dies. Evidentment hi ha coses que no les pots tocar del cap de setmana, perquè també t'ho demana una mica la gent. Hi ha gent que, doncs, bueno, no tothom té festa aquests dies entre setmana, i llavors, per exemple, el que és dansa, correfocs, i això, doncs, ho has de fer al cap de setmana perquè s'hi pugui veure molta més gent, no? Perquè el correfoc sí que és una cosa que ve molta gent d'arreu. Ja s'ha fet, ja s'ha instaurat el correfoc dels Nos Diables de Sant Andreu com una cosa ja... Déu-n'hi-do, quanta gent se pot concentrar una nit de correfoc. No et voldria enganyar, però moltíssima gent. Moltíssima gent. I a més també és una d'aquestes activitats per a tota la família, perquè igual veus una persona més gran que veus una personeta d'aquestes petitetes. Sí, sí, i a més és això, que participen del correfoc, se fiquen davall de les espurnes, que potser és el que té de peculiar el correfoc de Tivissa, que és participatiu, que la gent se posa dins a les espurnes del correfoc. Clar, com que es fa a més dins del nucli antic, que són carrers petits, estrets, i això és el que li dona la gràcia, per dir-ho així. A més, suposo que la temperatura sempre, durant el dia, una miqueta de calor, però per la nit està bé, no? Per això suposo que també teniu pensat ja per al mes d'agost, que pots dir que en parlem de les nits de la Veranova. I tant que sí, comencem a mirar amb la nit lírica, que aquest any també tornem a comptar amb la Sara Blanc i una altra cantant ebrenca, que és l'Anna Urull, que és d'aquí també de l'Ampolla. I la veritat és que són dos nits, aquest any ho fem el divendres a la nit i el diumenge a la tarda, que jo crec que és apropar el món de la lírica i de la bona música i de les bones veus d'aquestes dues noies, que són espectaculars. Jo invitaria tothom que pogués vindre, perquè és un goig sentir-les cantar, se't fica la carn de gallina. És espectacular, i a més l'entorn també és idoni. L'escenari ja té un punt de partida que ja meravella. A més de l'escenari, hem de dir que ja està tota la programació de les nits de Veranova i ja estan les entrades, vull dir que la gent ja se pot començar a vendre. Però bé, que nosaltres ja ne parlarem. En este cas, Montse, hem vingut avui a parlar del que és la Festa Major de Sant Jaume Tivissa, que comenceu a partir d'aquest proper dissabte, dia 21, també, on també coincideix amb la inauguració de l'Espai i l'Ercabònia, que també suposo que ne parlarem, i està el diumenge, dia 29 de juliol. Montse, només mos queda convidar a la nostra audiència que s'apropi a Tivissa estos dies. I tant que sí. Benvinguts seran, i al contrari, que esperem que vingui moltíssima gent, perquè realment qui fa la festa és la gent que hi participa. I m'agradaria això, que mos acompanyi, que la disfrutin, que la visquin, i sobretot són ells qui la faran gran. Doncs esperem que sigui així, ja ho saben. Aquí està aquesta invitació que ens fa la regidora de festes de Tivissa, perquè ja comencen del 21 al 29 aquestes festes de Sant Jaume. Moltíssimes gràcies, Montse, que sortigui molt bé la Festa Major, i la setmana després de festes ens tornem a parlar, llavors parlem ja de les nits de la Veranova. Moltes gràcies, d'acord.
I així, d'aquesta manera, doncs nosaltres un dia més hem acabat i també acabem setmana, perquè ja ho sabem que els divendres no estem nosaltres. Hi ha altres programacions, però tornarem a partir del proper dilluns, com sempre, aquí a la sintonia del canal Terres de l'Ebre, per apropar-los tot allò que passa, succeeix, es viu i es mou aquí a les nostres Terres de l'Ebre. Però no ens abandonin, perquè ja sabem que la programació continua i són moltes les coses que tenim preparades aquest cap de setmana. Entre elles, un seguiment exhaustiu del que serà la Festa del Renaixement, però també l'estrena d'aquesta sèrie Tremolors, la Batalla de l'Ebre, ara que es compleixen doncs, els 80 anys del seu aniversari en aquest cas. Pues a partir del dissabte, a les 9 i mitja de la nit, l'estrena d'aquesta sèrie que no es poden perdre. Res més, que acabin de passar un bon dijous, que tinguin tots aquells que comencen la festa doncs, molt bon inici de festa i ens tots retrobem el proper dilluns. Que vagi bé, adeu-siau.